Què tal, com anem? TTDeporte.com vos saluda des del Torre Eiffel de París, que com veus té un motiu decoratiu de Roland Garros promocional de l'edició 2018, perquè a la seva base, la base de la torre, s'hi ha instal·lat una pista de tenis de terra batuda perquè s'hi disputi un torneig de categoria infantil. Ja ho veus, París està volcada amb aquest torneig històric, s'obert de França, promoció a cada racó emblemàtic de la ciutat i s'imatge més repetida, evidentment, com no pot ser d'altra manera, s'ha d'en Rafael Nadal, el tenista manacorí que cerca aquí la seva onzena copa dels mosqueters i que ja ha arribat a l'equador de la competició, ja ha assolit la segona setmana, ja és a 8 anys de final i ara, després d'imposar-se en Richard Gasquet 6-3, 6-2 i 6-2 i ara mateix cercarà el quart de final davant l'alemany Marterer, un jugador que ha donat la sorpresa en el cap de sèrie, és el número 70 del món i que mirarà a posar-li les coses ben difícils en el tenista manacorí. Per altra banda, més qüestions, aquest diumenge en Rafael Nadal i dos el seu aniversari. Fa 32 anys el tenista mallorquí i evidentment com cada any que ho celebra aquí a París ho fa amb familiars, amb amics, també amb patrocinadors que l'acompanyen en aquest torneig que sempre és especial per ell, en guany a més cerca, com dèiem, s'onzena Copa dels Mosqueters i a més han de destacar que el seu camí de moment està sent el més planer possible, no ha rebut cap set a lo que duim de competició. Vos seguirem informant aquí de la mà d'Audi Center Palma de totes les evolucions del tenista manacorí a TT Deporte.